Un any més, els voltants de la Sagrada Família s'han omplert de gent i s'han tornat a formar cues per visitar el temple en el dia de portes obertes. Si el flux de persones segueix com fins ara, els responsables de l'obra esperen que, com l'any 2005, unes 27.000 persones hagin passat per la Sagrada Família. Avui, per als visitants, s'ha marcat un recorregut especial amb panells explicatius i en megafonia, on es puja santíssim els Antoni Gaudí. La majoria de la gent coincideix a dir que les obres del temple estan molt avançades i aquest projecte de Gaudí ja es comença a visualitzar globalment. Maravillosa, maravillosa. Això realment està acabat d'aquí 2 anys, Yo cuando haga 90 años los haré aquí. La misa la celebraré aquí. ¿Entiendes? Y vendrá toda mi familia. Y como soy gallega, vendrán los de Galicia también, para que conozcan bien esto. Cada vez que hacen vuelta libre, siempre vengo, porque es muy bonito todo lo que hay, es muy histórico y se aprende mucho también. Avui els visitants s'han pogut passejar per la nau central, que ja es pot visualitzar totalment des de l'entrada principal. En els pròxims 2 anys acabarà de cobrir aquesta part central, de manera que el temple ja es podrà obrir al culte l'any 2008. En els últims 12 mesos, uns 2,5 milions de persones han passat per la Sagrada Família, fet que ha suposat uns ingressos de 22 milions d'euros. La jornada de portes obertes de diumenge permetrà veure com es la nau des de l'entrada principal, la Façana de la Glòria, i el Palatge. Un passeig sota el vol de columnes que formen aquesta nau central, protagonista aquest any, com també com el jove i la balconada interior i exterior damunt mateix de la porta principal que comença a tancar la nau, o la cantoria també de la Façana de la Glòria, i que aquest migdia els responsables de l'obra mostraven amb orgull. La Junta Constructora, tot i la dificultat per marcar terminis, ha fixat un objectiu prioritari. 2008. Al final del 2008, tot això que vostès veuen ja estarà absolutament cobert i tancat, i per tant, el temple ja estarà en possibilitats operatives. Mentrestant, continuarà avançant també la construcció del cimbori central, a 60 metres d'alçada, on 2 de les 4 columnes dels evangelistes comencen a destacar en el perfil de la ciutat. Gairebé 2,5 milions de visitants han passat en els últims 12 mesos per la Sagrada Família. Només en entrades això són 17,5 milions d'euros. Actualment hi ha més ingressos que despeses, però els responsables de la Junta ja han dit que quan estigui acabat no podrà ser només un centre turístic. Volen que sigui punt de trobada de bons visitants Pel que fa al secretari, la setmana que ve s'organitzarà les instal·lacions que es basen en estudis geològics, en la semiconductivitat cognitiva de la Sagrada Família i